avui tenim el plaer de comptar amb un convidat, que és l'Edu, l'Eduard Sogués, que és un fisioterapeuta especialitzat en aquateràpia. Actualment hi ha moltes persones que pateixen fibromiàlgia, amb un dolor crònic generalitzat, amb una rigidesa, i que de vegades fa molt difícil que aquestes persones puguin realitzar un exercici aeròbic físic convencional. I avui l'Edu ens va explicar que l'exercici dintre de l'aigua i els exercicis de fisioteràpia dintre de l'aigua poden facilitar molt aquesta activitat. Així que, sense més dilacions, us presento a l'Eduard. Gràcies, Ricard, per convidar-me i per donar-me l'oportunitat també per donar a conèixer una mica l'aquateràpia, la teràpia aquàtica, que és el que jo faig. Molt bé. I aviam, espero que els pugui ajudar a aquestes persones que ens veuran. I tant. Sobretot aquest vídeo va dirigit a persones que pateixen dolor crònic i que han provat tota mena d'exercicis i cada cop els hi fa més mal o els hi genera resistència i pel que tinc entès, crec que l'aquateràpia pot ser un bon remei per iniciar-se en l'exercici, per reprendre'l. Sí, exacte. O sigui, la teràpia aquàtica neix de la hidroteràpia, que ja és simplement l'aplicació d'aigua aprofitant les seves característiques amb un ús terapèutic, i a l'ús del moviment, el que seria la part de cinesiteràpia, combinat. Aprofitem les característiques, les propietats que té l'aigua en si i juntament amb teràpies específiques de moviment busquem unes finalitats terapèutiques aplicades. Busquem sempre que sigui molt fàcil i que tingui després una extrapolació al nostre dia a dia de la nostra activitat del dia. O sigui, més que res, buscar millores en la qualitat de vida. Molt bé. Perquè ara mateix, Eduard, estàs a la piscina municipal de Vilassar de Mar, oi? I fas aquestes teràpies? Sí, a la piscina municipal de Vilassar de Mar porto uns grups que a través de l'Associació de Fibromiàlgia i de l'Ajuntament estan subvencionats i fem aquests grups d'aquestes sessions de 45 minuts 2 cops per setmana, els dimarts i els dijous al matí. I realment és que són molt econòmics i crec que està bé com que ho hagis dit, perquè moltes vegades també la barrera aquesta de l'econòmica ens frena, i això crec que les meves usuàries estan pagant 4 euros al mes per tenir aquestes de mitjana 8 sessions d'exercici al mes. Està superbé. Sí. Tenim constància que els agrada molt, perquè persones que venen aquí al Cap d'Argentona al grup de fibromiàlgia venen també a les teves classes i creiem que tothom ve content i els ajuda. Aleshores, una miqueta, Eduard, per anar entrant en matèria, quines creus que són les propietats de fer exercici dintre l'aigua o de l'aigua que fan tan especial aquesta rehabilitació? Sí, com et deia abans, ja només pel fet de ficar-te a l'aigua, l'aigua ja té unes propietats que provoquen beneficis a l'organisme. Llavors, ja sigui per la temperatura, que l'aigua calentona ens ajuda a relaxar la musculatura, hi ha un efecte de relaxació del sistema nerviós, llavors augmenta el llindar del dolor, hi ha els efectes més físics, més mecànics de la pressió que fa l'aigua, dona molt estímul propioceptiu, és un bon lloc per reconnectar-te, per tornar a sentir el teu cos, és un bon lloc per tenir molta més consciència del teu moviment, és un entorn que és superfacilitador, amb la qual per mi és el millor lloc per on començar. Molt bé, molt bé. O sigui que té unes propietats, és un medi que facilita molt l'activitat física i el moviment. Sí. O sigui, sovint ens trobem amb persones amb patologies d'aquests tipus que estem parlant, sigui la fibromiàlgia, el dolor crònic o d'aquest estil, que tenen com por al moviment perquè han provat de fer exercici i després la reacció és que els genera més dolor. En canvi, l'aigua és que només per ficar-te a l'aigua ja estàs millorant. Vull dir, moltes vegades
jo què sé, és que segurament tu ho hauràs fet alguna vegada, estàs super atabalat i t'has fet una banyera d'aigua calenta per relaxar-te. I això ja és terapèutic en alguns casos. Després nosaltres aprofitem i ja que hem començat aquí amb la relaxació de l'aigua calenta, aprofitem i fem els exercicis. I suposo que si a l'aigua aquestes persones que tenen dificultats poden moure's amb més llibertat, després se senten... És una experiència que se senten més capaços i millor per moure's en la seva vida. Sí, exacte. Jo al final soc un ferm defensor que el moviment és salut, que contra menys ens movem, pitjor ens sentim i, com et deia abans, a la que et fiques a l'aigua i et sents més relaxat i pots començar a moure't més, tot això ja provoca canvis en l'estat d'ànim, que a més estan demostrats, que ja l'exercici en si et genera com aquest subidon que sempre diem que després de fer exercici, tot i estar potser més cansat, et sents millor amb el teu cos. Dins de l'aigua és que l'efecte aquest es multiplica, perquè has de fer molt poc per aconseguir molt. Llavors... I té un punt també de plaer, no? Deia si l'aigua està en una temperatura... Exacte, sempre... Càlida, no? Sí, exacte. Sempre a nivell terapèutic busquem això, que l'aigua estigui tabiona i si és que només entrar ja entres en un estat més de relaxació, més facilitador i al final fer esforç és menys agressiu i més agraït. Bueno, només cal veure a les piscines petites dintre de les piscines municipals, quan van els pares amb els seus bebès i com es relacionen, com gaudeixen els bebès, els pares, com es mouen, que és una prova que és un medi que fomenta la relació, que fomenta el gaudi, i que això és també terapèutic. També. A més, si fas això, la teràpia en grup, doncs també facilita i trobar-te també amb persones que estan en una situació molt semblant a la teva, doncs ajuda, perquè també t'acompanyes, pots compartir experiències i... Clar, les fas en grup. Exacte. De quants més o menys són dels grups? Com a màxim tinc apuntades unes 15 persones, hi ha 15 places al grup, però això ja sabem com va, a vegades hi ha gent que no pot venir per visites mèdiques o perquè avui el dolor és molt elevat i em costa molt sortir del llit i desplaçar-me, però sí que normalment m'acostumo a tenir les classes bastant plenes, perquè és això, al principi costa, el que dèiem, no són persones que normalment han estat un cert temps parades sense fer exercici i arrencar costa, però després sí que veus que mica en mica es van com enganxant a aquest exercici, van veient els beneficis i intenten venir sempre que poden. Molt bé. Que abans deies, Edu, que les persones amb aquestes afectacions de dolor crònic tenen por al moviment. No sé si podries explicar una miqueta més aquesta por i l'aigua com pot facilitar. Bé, més o menys ho has explicat, però crec que és important això, que la por al moviment, la percepció de perill en el moviment, és un dels eixos que estan en el problema de la fibromiàlgia i el dolor crònic. Llavors, crec que és un element, com m'has estat dient, facilitador, no? Sí, sempre ho comparo amb la quinesiofòbia aquesta que dèiem, el dolor que et pot generar l'exercici en si o el postexercici, perquè a vegades també som la fatiga aquesta exagerada o així de fer una mica d'esforç, et frena. I sí que s'entén en molts casos que vas entrant com en aquest cercle viciós de dir, ai no, perquè em farà mal, com menys fas, més pot fer, i jo crec que l'aigua, és que tu imagina't que et diuen que vas al gimnàs i només pel fet d'estar de peu al mig del gimnàs ja estàs obtenint beneficis. Això no passa. En canvi, a l'aigua sí que passa. Tu només per entrar, el que et deia abans, hi ha efectes al gimnàs del Titanic sí que passa, no? Bueno, sí, al gimnàs del Titanic. Broma, això trobarem. També fan immersió, No, doncs això, al final la pressió, la flotabilitat, al final també és una cosa que no ens hem comentat, però el sentir-te abraçat, la viscositat de l'aigua que fa que tinguis tota l'estona contacte, que tinguis aquest estímul propioceptiu, que estiguis tota l'estona com que algú t'està acompanyant i al final és que tot és positiu a l'aigua. Que bo, que bo.
Clar, perquè també és un tema interessant, no? El que deies que, clar, dintre de l'aigua tot el rato estàs en contacte, en tot el teu cos està en contacte amb l'aigua, no? Sí. I que el contacte també és un factor terapèutic, no? I alhora el fet, deies, d'aguantar-te, no? La posició, tot això també és positiu, no? Sí, tots aquests estímuls propioceptius el que fan és que tu tinguis molta més consciència corporal, que puguis fer, per exemple, si ho portem a l'exercici, que tu puguis fer un exercici i tinguis molta més consciència de com estàs movent aquests moments. Si fas, doncs aixequem el braç, doncs com l'aixeques, si l'obres, si no l'obres, si el faig així, noto més tirantesa, si faig així, doncs és una mica més rígid. Al final és tota l'estona hi ha com aquest acompanyament que a tu t'ajuda i dir, doncs mira, si el faig així em costa una mica, però si giro una mica més, doncs així puc fer-ho. I al final, com et deia, jo el que busco, o les meves sessions el que busquen és millorar la qualitat de vida. Objectiu principal, posar-nos en forma una micona, treballar força i treballar elasticitat també, però al final és qualitat de vida. A mi no m'interessa que el moviment sigui el més pur possible mecànicament, com podria ser en el gimnàs, que si no fas bé el gest et pots lesionar. En canvi, a l'aigua el que volem és alguna més això, enfocat al teu dia a dia. Ni si aixeques el braç així o l'aixeques així, m'és igual. L'important és que el moguis. Sí, sí, i el que deies, no? Que la importància de la consciència corporal, de la coordinació, de l'equilibri, perquè molts cops es veu afectada amb la fibromiàlgia. Ja el propi fet de quedar-te més quiet vas perdent aquesta capacitat de propioceptiva o de la visió espacial i de control de l'entorn. Que, ostres, l'aigua tots són... Ho veig una miqueta, Edu, com un espai transicional, com d'una persona que ha estat molt de temps quieta per al dolor, i és un espai entremig de la vida normal, de la qualitat de vida que deies, i això d'estar quiet, no? Tot això que passa entremig és com un espai que ajuda. Sí, en aquest sentit és com l'entorn més amigable per començar, després transicional, no? Perquè a mi m'interessa que la gent perduri l'activitat a dins de l'aigua. Vull dir que no arriba un moment on ja s'ha acabat i haig d'anar a fer alguna cosa més exigent. Vull dir, a l'aigua utilitzem després, fem molts exercicis amb el propi cos, però després també tens material de resistència, tipus de flotació o pesos per fer treball més lastrat o així, per si has de treballar més força o així. Vull dir que sí que per començar i després anar fent, si t'agrada fer alguna cosa més en sec, també ho puguis fer i hagis passat per aquesta etapa de transició, com bé dius tu, però que pot perdurar fins que tu vulguis. Sempre els nivells d'exigència poden anar augmentant. Que bé. I les participants que venen noten beneficis? Quins beneficis poden adquirir? Sí, moltes vegades quan comencen usuàries et pregunten quan començaré a notar i hi ha una primera fase de beneficis en el primer moment, el que dèiem de millora del sistema nerviós, de disminució del llindar del dolor, i aconseguir aquests beneficis és des de pràcticament la primera sessió i després beneficis més a partir de mig termini, més de millor estat de forma, més força, més elasticitat, millor capacitat de moviment. Tot això depèn de la constància, però a partir del mes i mig de treball ja es veu. Que bé. De fet, al principi costa, no? És com tot, al principi qualsevol exercici et costa, però si ets constant i vas fent, és molt més fàcil. I hi ha algun cas així paradigmàtic que vulguis compartir, que hagis vist alguna millora especialment o alguna persona que hagi estat molt contenta, que s'hagi desbloquejat en altres àrees de la vida a partir de venir les teves sessions? Sí, jo crec que potser molt concret no, però sí que et diria que a grans termes les noies, les dones que venen, sí que a nivell d'estat d'ànim, a nivell també el fet de compartir amb altres persones, els grups que porto jo totes tenen fibromiàlgia, poder compartir aquest espai, poder-te obrir i tot això que en aquest moment et sembla petit perquè la sessió dura 3/4 d'hora, però un ratet, la gran part estan treballant, però un ratet sí que poden xerrar i així. I a tu et sembla que aquest espai és petit, però després els ajuda a fora a poder estar més
més sueltes a l'hora de compartir amb altres persones que potser no tenen fibromiàlgia, que moltes vegades ens diuen que a casa no volen explicar-ho perquè si no estaria tot el dia dient que em fa mal. I en canvi aquí troben aquest espai per començar a deixar-se anar i jo trobo que sí, que aconseguim beneficis en aquest sentit també. Que bé. O sigui, també beneficis de socialització, de poder ser comprès, no? Perquè de vegades aquestes persones se senten mal compreses, no? Incompreses en la seva dolència perquè de vegades es fan proves d'imatge i no hi ha cap dany concret i llavors de vegades es malinterpreten i el fet de construir sempre xarxa de suport sempre és un al·licient per millorar. Totalment. Això és un factor diferencial. Molt bé. Aleshores, Edu, com definiries una sessió aquateràpia a l'ús? Com seria una sessió d'aquests 45 minuts? Normalment el que fem nosaltres és una primera part d'uns 10 minutets d'acondicionament, el que seria com un escalfament, d'adaptació al medi, per entendre'ns, que bàsicament normalment el que fem és una deambulació, són 10 minutets caminant per l'aigua, cadascú al seu ritme, jo sí que marco una mica ara endavant, ara endarrere, caminem de costat, caminem aixecant els genolls per començar a anar articulant, per començar també a agafar contacte amb el medi, perquè al final també l'aigua et posa una resistència i has de saber jugar amb ella. Una de les propietats que té, que és la viscositat, fa que si tu vas a poc el moviment sigui molt fàcil, però si vas ràpid et frena. Llavors, tots aquests 10 minutets primers serien per adaptar-se. Després fem un treball, un bloc principal, que depèn de que aquest durant les sessions, cada sessió és diferent. A vegades fem més treball d'extremitat superior, a vegades més extremitat inferior, fem abdominals, fem equilibri, fem coordinació, depenent del dia. I també, com et deia, com que és multidireccional, podem estar treballant diferents objectius a la vegada, en equilibri i força o elasticitat i control, i aquest bloc principal dura mitja horeta, 25 minuts, mitja hora, i després sempre acabem amb alguns exercicis de transició cap a la calma, de control després de fer l'exercici aeròbic, frenar una mica aquesta activitat i els estiraments. Perfecte, molt complet. Sí. Un treball de fisioteràpia i de gimnàs, per dir-ho així, exercici adaptat, molt complet. Sí, és que moltes vegades la gent la deriven a l'aigua i jo m'he trobat amb moltíssima gent que el metge li ha dit vés a piscina, Què fas a piscina? Pots fer natació, que és un esport, pots fer aquagym, que és una activitat física però més lúdica, així, dirigida per un monitor. En canvi, el que jo faig és un acte terapèutic, o sigui, el faig jo o altres companys, vull dir que és un professional de la salut, un fisio que està fent aquesta sessió. Que prepara les sessions basades en un diagnòstic, ja sigui en aquest cas la fibro o jo què sé, jo tracto postoperatori de pròtesi de genoll, doncs jo em baso en aquest diagnòstic, estableix uns objectius i després monto uns exercicis terapèutics enfocats per aconseguir aquest objectiu. Vull dir que no és anem a l'aigua a moure'ns i ja està, vull dir que tot té el seu sentit. Clar, que això també t'ho volia preguntar, que el que fas tu, l'aquateràpia, no és el mateix que l'aquagym. Exacte. És diferent. És un component terapèutic que tu et prepares les sessions en funció de les afectacions de les persones que hi són i que és un tret diferencial molt important. Sí. Sí que és veritat que és una vessant terapèutica cada vegada menys desconeguda, però desconeguda, i que a la piscina moltes vegades et trobes això. Et recomano que vagis a l'aigua, vés a nedar. Molts metges recomanen aigua, però recomanen això, vés a nedar. Jo igual no sé nedar, o no sé nedar tècnicament bé. De fet, jo no nedo massa bé. El que passa és que m'encanta l'aigua i faig molt de treball físic a l'aigua. Però bueno, és això, que al final hem de buscar un entorn que ens acompanyi. I si vaig amb una patologia és per tractar aquesta patologia, no per fer exercici. Quines patologies més, Edu, podies treballar? Amb quin perfil podies treballar a l'aigua, amb aquateràpia? Amb aquateràpia es treballa pràcticament de tot. Sí que moltes
on s'utilitza molt és en neuropediatria, amb afectacions neurològiques de tot tipus, tant en l'infant com en l'adult. Abans t'he posat el cas d'un postoperatori genoll. Algo de traumatologia també es pot fer en moments això que no, per exemple, en el cas que et deia això del genoll o lesions així de turmell o així, que primer no pots carregar dins de l'aigua, és que no hi ha càrrega, pots treure fins al 90% del pes del cos. Llavors, a fora no et deixen posar el peu a terra i a dins de l'aigua estàs caminant. Uau, què està passant, no? Que bo, que bo. I afectacions que deies neurològiques, no? De vegades com la paràlisi cerebral, no? Em vas parlar un dia que vas venir aquí al grup a explicar. També amb els nens amb problemes de comunicació i relació, com l'autisme, també, perquè el medi aquós, com dèiem, té alguna cosa que posa en relació, que ens posa tots a dintre el mateix, d'una manera molt evident, del mateix lloc, que el joc és més divertit, hi ha un plaer, el plaer fomenta la relació. Exacte. Bé, és que amb nens és... I de fet cada vegada s'està treballant molt més i molt específicament amb trastorns d'espectre autista i casos així amb problemes de comunicació i això, perquè és el que dius, al final et poses amb un nen dins de l'aigua, bàsicament el que fas amb un nen és terapèutic, però és basat en el joc, et reconnecta molt fàcil, vull dir, al final quan tu estàs jugant amb algú t'ho estàs passant bé i molta gent amb patologies neurològiques tenen dificultat del moviment i en canvi a l'aigua és el que dèiem, uau, el món és supergran dins de l'aigua. En canvi fora, el que parlàvem abans potser amb la quinesiofòbia, cada vegada es va fent més petit. Clar, i molta consciència de qui ets, de fins on arribes, d'identitat, perquè estàs tot el rato rodejat d'algú que exerceix una certa pressió. Sí, és el millor, com et deia, el millor entorn per retrobar-te, per reconnectar amb tu, perquè és que t'estan abraçant tota l'estona, o sigui, estàs trobant una altra vegada els límits del teu cos, això, la percepció del meu braç, els meus dits, pots, dins de l'aigua, és que a vegades fem l'exercici aquest, tu pots fer un moviment com amb la mà de rem, pots obrir els dits, notes passar l'aigua, a qualsevol lloc del teu cos t'estan tocant tota l'estona. Genial. Molt bé, Edu, per anar finalitzant l'entrevista, hi ha alguna contraindicació que sigui evident perquè facin aquateràpia? Sí, tot i que és com dèiem fins ara, és un entorn supersegur, sí que hi ha contraindicacions absolutes, tipus malalties infeccioses de la pell o ferides obertes, que això ja és bastant més evident, i després hipertensions no controlades o malalties cardiorespiratòries no controlades, que dins de l'aigua, pel que dèiem, per l'efecte aquest tèrmic de relaxació del sistema nerviós, et pot descompensar una mica. Absolutes, jo et diria aquestes, i potser si tens una mica de por a l'aigua, que de vegades també ens hi trobem, por a l'aigua per mi està a la frontera entre absoluta i relativa. Hi ha altres contraindicacions relatives. Esteu en una piscina baixeta, no? Vull dir que tothom toca de peus a terra. Sí. A la piscina de Vilassar no arriba a 1 metre de profunditat, vull dir, sempre fa peu. Ho dic perquè també que no esteu allà nedant com les senyores d'Aquagym, que estan tot el rato movent el cos per no submergir-se. Jo per això fico la por a l'aigua a contraindicació relativa. Al final fas peu, és pràcticament impossible ofegar-te a un lloc on l'aigua et cobreix a la cintura. Molt bé. Aleshores, Edu, algun últim, no sé, per anar acabant, algun últim consell o recomanació d'alguna persona que s'ho estigui pensant per assistir a les teves sessions, que nosaltres sempre, des del grup que oferim des d'aquí, des del CAP d'Argentona, per a persones afectades per fibromiàlgia, normalment l'Edu ve aquí i explica en què consisteix i els hi recomana. Com hem dit, hi ha un conveni amb l'Associació Catalana de Fibromiàlgia i l'Ajuntament de Vilassar per totes les persones que tinguin un diagnòstic de fibromiàlgia assignat pel metge que poden i estiguin subscrits, siguin socis de la CAF, de l'Associació Catalana d'Afectats per Fibromiàlgia, poden anar a la piscina de Vilassar i tenen uns descomptes molt importants, com deia, una quota de 4... Sí, 4,5 euros, em sembla que són. 4,5 euros al mes per 8 sessions al mes. Per tant, és una molt bona oportunitat. Jo crec que és un dels espais que dona continuïtat als grups que fem aquí, que ja anem per la 6ª edició, i que tenen un lloc on anar després per seguir treballant
amb l'exercici terapèutic, que va tant i tan bé per a aquestes persones afectades amb fibromiàlgia. I bueno, només això, t'he fet una pregunta al principi, però bueno, era per deixar clar que sempre et convidem, que aquest cop no podies venir, però igualment això quedarà gravat i anirem posant el teu vídeo als pròxims grups, perquè creiem que és molt beneficiós. I només això, Edu, algú que estigui pensant o dubtant per incloure's en aquest grup, què els hi diries? Doncs que no s'ho pensin, que vinguin, que les acollirem amb els braços ben oberts, que trobaran un entorn super segur, super amigable i que podran començar a fer activitat i que sobretot que ens ho passarem bé, que treballarem però que ens ho passarem bé, que farem xarxa, com has dit tu bé abans, i això, que donarem continuïtat al treball que feu tu i la Sara, que és boníssim. La Sara té molts fans, aquí. Sí? Està per Sud-amèrica. Doncs això, que no s'ho pensin, que vinguin a provar-ho encara que sigui i ja veuran com anirà bé. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Edu. Moltes gràcies a tu, moltes gràcies. I ens veiem en un altre podcast d'aquí, del canal Resilients, que ja sabeu que ens ajuden a fer la vida una miqueta més fàcil i crear unes condicions de resiliència en el dia a dia. Gràcies.